Reyes, tinc 36 anys i sóc pastora a Circus, juntament amb el meu company. El que tenim és un ramat d'ovelles Lacha, que són ovelles de llet, ovelles que nosaltres munyim i aquesta llet la transformem i fem un formatge malgrat. Jo no sóc pas del gremi, sóc de Buenos Aires, 100% urbana, i vam començar amb tot això en família, perquè estàvem com moltes persones treballant perquè s'ha de treballar per viure. Teníem un fill de 2 anys i ens vam qüestionar les feines que portàvem, el tipus de vida i al final quina vida i quines oportunitats hi volíem donar al nostre fill, quines experiències, més aviat que oportunitats. I vam anar al País Basc, ens vam formar a l'escola de pastors d'allà i en tornar ja teníem molt clar que volíem emprendre aquest camí i ens vam posar a buscar terres per poder-ho començar. Per mi aquesta feina és també la meva vida i de la mateixa manera que aquesta vida també és la meva feina i m'és molt difícil poder separar les dues coses, per no dir impossible, potser. Per mi una de les coses més valuoses i engrescadores com a dona i com a individu en general d'aquesta feina és que cada dia has de ser capaç d'assolir nous reptes, de no donar res per descomptat i també et fa ser molt serena però alhora molt convençuda del que estàs fent i molt preparada per imprevistos, que al final és una mica del que es tracta la vida, no? Però et fa guanyar molta autonomia. M'ha fet molta il·lusió participar en el llibre de la Inés, principalment perquè sé com s'ha anat gestant tot i em fa molta il·lusió també coincidir amb moltes companyes a qui estimo molt. Dones ramaderes és un llibre que intenta comprendre una mica més el món de la ramaderia, sobretot el món de la ramaderia extensiva. I de retruc també al món rural, en un moment en què sentim que hem d'intentar comprendre com funciona el món de l'alimentació i trencar una mica aquesta separació entre ciutat i camp, perquè en definitiva en depenem. I el que hem intentat és explicar, sobretot, que hi ha diferents maneres de treballar aquest camp, diferents maneres de tenir animals, i també, sobretot, posar en primer pla la feina de les dones, que és molt important en el camp, que sempre ho ha estat, sempre ha estat el pal de paller, però que ara més que mai hem de pensar en aquestes dones joves que estan fent un treball que té unes arrels, però sobretot que mira cap al futur. Us trobareu històries de dones que us sorprendran, sobretot pel seu caràcter i per la seva fortalesa, que és el que més m'ha cridat l'atenció. Dones molt ben formades, molt ben preparades i molt decidides a tirar endavant els seus projectes de vida i de família.